El dimarts passat, les dues persones que no van ser detingudes van comparèixer, es van posar a disposició del jutjat central número 6 de l'Audiència Nacional, com ho havien fet el dijous passat la resta de persones, però en aquest cas, les persones, que són quatre, que no havien sigut detingudes, en aquest cas no van ser detingudes. El jutge els va fer comparèixer i els va fer prestar declaració. Ells es van acollir al seu dret a no declarar. Com sabeu, tot imputat té dret a no declarar, permaneix en silenci, no respondre alguna o totes les preguntes que se li formulin. Ells van escollir l'opció de no declarar perquè entenien que estàvem davant un procés polític, un procés inquisitiu, una causa general contra el 15M, on, a més, s'havia vulnerat els seus drets, com molt bé diu en els jutges, en el Consell del Poder Judicial, General del Poder Judicial i el TSJ, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, així com altres instàncies, com el Col·legi d'Advocats o alguns sindicats de periodistes que també van fer al·lusió al tracte rebut pels periodistes que estaven aquí el dia de la detenció. Doncs bé, al final d'aquesta declaració, aquestes persones van ser requerides per comparèixer davant de la comissaria de les Corts i en concret davant de l'instructor de la policia científica per participar en una sessió fotogràfica i poder realitzar després una pericial d'identificació d'ells. No? Doncs bé, nosaltres el que hem fet avui és presentar-nos al jutjat de guàrdia, presentar un escrit a l'Audiència Nacional, que si voleu us facilitaré còpia. En l'escrit el que manifestem és que no volem eludir les nostres responsabilitats judicials en el requeriment i per això compareixem davant de les autoritats judicials, però vist el que ha succeït fins ara i el manifest despreci que han demostrat els Mossos d'Esquadra cap als drets dels imputats, com posen de manifest els jutges als que us he fet referència, el Consell del Poder Judicial i el Tribunal Superior de Justícia, vist el manifest despreci els seus drets com a imputats, hem preferit venir al jutjat de guàrdia i bàsicament per evitar també que es conculquin els seus drets en aquesta diligència ordenada pel jutge, que bàsicament són el dret a no participar en aquesta diligència. És a dir, les detencions que es van practicar l'altre dia van obligar, els policies van obligar a participar en aquestes sessions fotogràfiques contra la seva voluntat i sense presència lletrada. Nosaltres això creiem que vicia totalment aquesta prova de nul·litat i per tant no podrà ser utilitzada en el procés, però en tot cas, a part de viciar-la, vulnera els drets que tenen aquests imputats. Perquè això no succeeixi, posem de manifest la nostra oposició a participar en aquesta diligència d'instrucció, que, com sabeu, és una diligència de càrrec i bueno, és un dels drets més elementals que té tot imputat o tot acusat, a no participar, a no col·laborar amb l'acusació, a no declarar o a no, diguem-ne, prestar-se a col·laborar amb proves que el puguin autoinculpar. És un dret elemental i que en aquest cas està vinculat, a més, al dret a l'honor, al dret a la pròpia imatge, al dret a la integritat física, perquè són proves que poden afectar en aquests drets, igual que l'extracció de l'ADN o altres proves que la jurisprudència estableix que no té l'obligació imputat de prestar-se a elles. Una altra cosa és que després aquestes proves puguin ser practicades i puguin ser interpretades, aquesta negativa pugui ser interpretada pels tribunals. És a dir, el fet que ells es neguin a participar, això pot ser interpretat en el seu moment com un indici incriminatori o el que sigui, però en tot cas no tenim l'obligació de participar en aquestes diligències de prova. Llavors el que hem fet avui bàsicament és posar-nos un altre cop a disposició del jutjat per demostrar que no volem eludir les nostres responsabilitats judicials i a la vegada fer-ho com a senyal de protesta pel que ha succeït durant aquests temps amb la instrucció duta a terme pels Mossos d'Esquadra. Podrien venir els Mossos, podria ser que vinguessin a buscar-nos per fer aquestes proves? Podria tornar a succeir, seria una detenció un altre cop il·legal. Nosaltres, de fet, quan el jutge Velasco va requerir els imputats perquè compareixessin davant dels Mossos d'Esquadra, vam entendre que teníem una altra prova, de que les detencions havien sigut il·legals, perquè la finalitat de les detencions no és altra que precisament practicar aquestes sessions fotogràfiques per complementar la prova fotogràfica que hi ha a la causa. Nosaltres entenem, ho entenem en base a la jurisprudència que hi ha sobre el tipus penal de detenció il·legal, que això és un
practicar una detenció legal, perquè els fins d'aquesta detenció són fins espuris, no són els fins previstos legalment per detenir algú, que com sabeu són bàsicament el d'evitar el risc de fuga, evitar que la persona es fugui, que hi hagi un perill cap a la societat perquè el delicte s'hagi produït en aquell moment, hi hagi una flagrància, etc. Però no per practicar una diligència de prova que es podria haver practicat com ha fet el jutge, citant a les persones a la comissaria o en el jutjat i practicar-la de forma correcta. Però com que en els anteriors cops no s'ha practicat així, nosaltres havíem aconsellat a les persones que havien comparegut la setmana passada als jutjats de guàrdia, que s'havien posat a disposició del jutge Blasco, els havíem aconsellat que si per qualsevol circumstància eren detingudes, els havíem dit que es neguessin a participar en les sessions fotogràfiques. Doncs bé, aquestes persones que han sigut detingudes van ser obligades, contra la seva voluntat, a participar en aquestes sessions fotogràfiques, que és un dels altres motius que constituiran l'element fàctic de la nostra querella contra els Mossos d'Esquadra. Si és veritat que la norma penal fa referència al que es persegueix, és a l'ús de la violència, la intimidació, les amenaces contra diputats de les assemblees legislatives de les comunitats autònomes, i per tant estaríem dintre el tipus penal, o sigui, estaríem, els fets correspondrien al tipus penal concret que se'ls imputa, això és cert. La norma processal que estableix la competència és la llei orgànica, està la llei orgànica del Poder Judicial, i concretament és l'article 65.1. En aquesta norma es fa referència als alts òrgans de la nació, i els òrgans de la nació són el govern, el senat, el rei i el parlament. El parlament de la nació, que en la Constitució de Nació només n'hi ha una, que és la nació espanyola. Els altres òrgans, o sigui, els altres parlaments autonòmics no són òrgans de la nació espanyola. I per tant, nosaltres entenem que no seria el competent l'Audiència Nacional per jutjar aquests fets. De fet, hem trobat un precedent. Ens pensàvem que no hi havia jurisprudència, però hi ha jurisprudència. Hi ha una sentència que fa referència a una invasió, a una irrupció d'uns pagesos al Parlament gallec, que entren i rompen, a més, en el Parlament, no només els seus voltants, i en aquell cas el Tribunal Suprem estableix que el competent són els tribunals de Galícia. No sé si la Corunya, no sé quina en concret era, però estableix que són els tribunals de Corunya. I també vull posar de manifest que en aquells fets ni el govern ni el Parlament gallec es van personar com a acusació, a diferència d'aquest cas, on el govern i el Parlament s'han personat com a acusació particular en els dos casos. En aquest sentit, també dir-vos que hi ha un vídeo molt interessant, que no tinc la referència aquí, de Manos Límpies, que són els que impulsen aquest procediment, on fa referència a la intenció, a quina és la seva motivació en aquesta instrucció. Us ho dic perquè, si voleu, després us dono la referència, perquè és un vídeo que, bueno, nosaltres aportarem a la causa per demostrar els interessos espuris també d'aquesta acusació.